Bé, com ja sabeu, no és cap casualitat que avui ens trobem aquí a Celrà. Si precisament estem fent aquest acte a Celrà és perquè és l'Ajuntament, amb l'alcalde al capdavant d'aquest municipi, qui està encapçalant en aquests moments la resposta desobedient davant del requeriment que està fent la justícia espanyola. I precisament per això hem vingut aquí a reafirmar el nostre convenciment en què no hem de fer cas ni acatar les legislacions espanyoles, perquè nosaltres ja hem començat a fer via. El que sabem també, perquè ens ha explicat la gent de Celrà, és que això no és precisament una decisió dels regidors del ple, sinó que respon a una voluntat majoritària del poble de Celrà. I per això mateix ara demanem que pugi a l'escenari l'alcalde Dani Cornellà, però també algunes entitats que representen el poble, com són l'Assemblea de Joves i l'ANC. Hola, bon dia a tothom. Com a membre de l'ANC de l'Assemblea Territorial d'aquí Celrà, procediré a llegir l'escrit que hem preparat. Moltes gràcies per ser aquí. Al gener, farà 3 anys que des d'aquest mateix faristol, en aquest mateix teatre Ateneu, es va fer un altre acte de suport a l'Ajuntament. Uns mesos abans, el ple de l'Ajuntament havia aprovat gairebé per unanimitat, amb una abstenció, la moció presentada per Celrà per la Independència, l'Assemblea Local de l'ANC, per declarar el municipi territori català lliure i sobirà. Alguns poden estranyar-se que de tant en tant s'hagin de recalcar principis tan òbvios, cosa que els països normals no necessitem fer. Però això ens serveix per recordar-nos que simplement no som un país normal i que convindria ser el més aviat possible per dedicar-nos tots plegats a qüestions de més calat. Llavors, la delegada del govern espanyol al Principat, la senyora María de los Llanos de Luna, la virreina, com diria l'enyorat Ramon Barnils, un càrrec públic absolutament superflu i prescindible, va demandar a l'Ajuntament. Sembla que tenia poca feina aquells dies, o que els problemes reals dels ciutadans, escanyats per la duríssima crisi econòmica, no eren ni són de la seva incumbència. Celrà va ser el primer ajuntament demandat, tot un detall. Aquest teatre es va omplir de gom a gom, amb gent del poble, dels pobles veïns, de la comarca, amb alcaldes, diputats, mitjans de comunicació i fins i tot la televisió. Segur que la senyora Llanos de Luna se'n recorda de Celrà, el territori comanxe, que després, en justa correspondència, li va declarar persona non grata i fins i tot li vam enviar una maleta amb uns quants records. Ja han passat 3 anys i avui, com una mena de déjà vu, tornem a ser aquí. El pecat, si se'ns permet, ha estat la moció que el ple de l'Ajuntament ha aprovat per unanimitat, tots i totes, perdoneu la redundància, de suport a la declaració del 9 de novembre del Parlament de Catalunya, per la qual s'iniciava el procés d'independència. Declaració al seu torn aprovada per la majoria absoluta del Parlament. Es veu que això de les unanimitats i de les majories absolutes no els hi acaba, o millor dit, només els hi agrada si són seves. Llavors sí que les fan servir. Estrany sentit de la democràcia, però és clar. Això de la democràcia els queda una mica lluny. Alguns haurien de repassar les primeres lliçons de dret polític que s'ensenya a la carrera. Ara no ha estat Llanos de Luna, però tant se val. És tot l'aparell de l'Estat i quan diem tot, diem tot. Governs, ambaixades, consolats, tribunals, audiències, fiscalies, FLAs i fins i tot la Federació Espanyola de Futbol, que tot plegat s'utilitza d'una manera barroera, gairebé obscena,
per mirar d'aturar allò tan kafkià que diuen el procés i que esperem que un dia o altre acabi i acabi bé, no com l'obra de Kafka. Sense cap vergonya, aquest estat, que els optimistes diuen que també és el nostre, ens reprimeix, ens xucla, ofega, centralitza i gairebé ens centrifuga. Algú se'n recorda quan deien, referint-se a la situació Euskal Herria, que sense violència tot era possible? No, oi? Doncs ells tampoc se'n recorden. L'edat fa perdre la memòria. Fa 3 anys, en aquest mateix lloc, vam recordar els coneguts versos de les Tellers plenament actuals. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Ho vam fer llavors, sortir al carrer, com més units millor. I ho hem anat fent durant molt temps i ho haurem de tornar a fer. De vegades cansa, però no hi ha més remei que fer sentir la nostra veu, la nostra força, la força del poble, de tots vosaltres, de la gent de les viles, ciutats, barris i comarques. Ens hi han de trobar davant, al carrer, que no puguin prostituir la paraula democràcia, que quan pronunciïn la paraula legitimitat es trobin, com expressava molt gràficament Martí Pol, vidres a la sang. Que sàpiguen que no passaran, que som aquí, resistint, per justícia cap als nostres pares i cap als nostres fills, per crear un país lliure, avançat, solidari, culte i feliç, perquè com deia l'Espriu, i com cantava Raimon, serem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Volia acabar donant les gràcies al nostre alcalde, Dani Cornellà, i a tots els alcaldes i regidors de Celrà i de tots els municipis del país per l'exemple de força i coratge en aquesta conjuntura no gens còmoda ni agradable. Seguim i seguirem. Bon dia a tothom. Estem encantats de poder portar la veu del jovent organitzat d'aquesta comarca, del Gironès, aquest acte tan especial que celebra avui aquí a Celrà. I per això mateix volem adreçar una abraçada fraternal al jovent de Celrà per la seva feina diària i a la resta d'assemblees de joves de tot el país. Moltes gràcies. El que venim a fer aquí és venim a donar les gràcies. Volem donar gràcies a en Dani, a en Pitu, a l'Eulàlia, a en Jan, a la Mar, a l'Héctor, a la Mercè, de desconnectar-se a l'estat espanyol. També gràcies a tots els catalans i catalanes que no s'arronsen mai davant de cap imposició, amenaça ni coacció, com són els casos de la Marina i la Lola. També la nostra plena disposició en aquest camí cap a la República Catalana. Bé, tots sabem que els moments que viu avui el nostre país són moments difícils, però també són esperançadors. Esperançadors perquè tenim una oportunitat única a les nostres mans, i és la ruptura. La ruptura amb un règim hereu d'una falsa transició que porta el nom de la injustícia. És per això que cal avançar en un procés constituent de veritat, que reculli les lluites d'aquest país per tal de fer un alliberament real i no pas de pandereta com volen alguns altres. Per això mateix, quan acabi aquest procés, la ruptura ja s'haurà completat. Evidentment, aquest procés no és un ens propi que camina sol, i l'hem de tirar endavant al poble, perquè som el poble qui tenim el poder, i som nosaltres qui mitjançant la mobilització popular podrem arribar al final d'aquest camí. Un camí independentista que no serà planer ni ple de roses, sinó rocós i espinat. Una mostra clara és la declaració que es va aprovar al Parlament el 9 de novembre de desconnexió amb l'Estat i que molts ajuntaments van donar suport, ajuntaments que tenim avui aquí representats, com el de Celrà, que van donar suport amb una moció en aquesta declaració.
I també és aquest fet que, tot i que sigui impugnat per l'Audiència Nacional, seguim aquí, sobrepassant roques, podant espines i malauradament n'haurem de superar moltes més i podar-ne moltes més. Però bé, ningú diu que aquest camí sigui fàcil i curt, sinó que és un camí valent i desobedient, llarg i dur, però al final que ens espera és un futur prometedor, la conquesta de la República Catalana. I és quan el poble camina decidit i amb pas ferm que res, ningú ens podrà aturar. Com a joves i protagonistes d'aquest futur ens tindreu al peu del canó dia rere dia i reiterem el nostre ferm compromís amb la desobediència a tota imposició, amenaça i persecució, tant al Gironès com arreu dels països catalans. Avui som Celrà, som Igualada, som Vilassar de Dalt, som la Seu d'Urgell, som Girona, però som molts més i el futur és nostre. Gràcies.